Bé, jo deia, l'avantatge que és el que veurem ara en les imatges, el conjunt de les esglésies presenta una topografia funerària bastant singular i important que particularment no he vist en altres llocs, perquè en aquest cas topografia i jerarquia, que és com hem titulat la conferència d'avui, podem veure doncs, aquesta distribució dels enterraments i la distribució d'una elit funerària que queda ben marcada en les diferents plantes que podem visitar. Hi ha una premissa, evident, molt clara, que és la que tots, és el tòpic, i tothom ja ho sap, que el fidel cristià vol ser enterrat a prop dels màrtirs i dels sants, perquè això, evidentment, li facilitarà doncs, el traspàs durant l'espera. Evidentment, el difunt, quan mora, està enterrat i ha d'esperar el dia del judici final. I això, pels vius, tenen l'obligació d'estar en els jocs sagrats, en el joc que hem parlat abans. Jo, igual ja millor, perquè si no... Això, sí, vale. No, aquesta no, la primera. Vale, aquesta és la primera. Bé, aquesta és una planta geogràfica, topogràfica urbana de l'actual ubicació de l'església de Sant Pere, en la qual podem veure, no marca, no, el lloc? Bé, podem veure que la zona central on estan dibuixats els colors i el cercle aquest marronós correspondria a aquesta terrassa de Sant Pere. És una terrassa que està configurada per la formació dels dos torrents que la delimiten a l'oest i a l'est i que tenen la confluència, conflueixen a l'extrem final per configurar el torrent de Vallparadís. És una terrassa que històricament ha estat sempre ocupada. Tenim restes des del Neolític mig, passant per al bronze mig també, però bàsicament entorn a l'any 400 abans de Crist tenim l'assentament d'un poblat ibèric que perdurarà probablement fins a l'època augustea i que serà substituïda per una vila romana, que és la que donarà origen probablement al conjunt paleocristià. És un exemple típic que trobem al Vallès i en molts jocs. No oblidem Can Oliver a Cerdanyola, hi ha el poblat ibèric i a sobre hi ha la vila romana. A Sabadell tenim la Salut i després hi ha el poblat ibèric i la vila romana. Can Fatxó, a Rubí, passa el mateix, i aquí deu ser l'exemple que hem parlat abans amb Molesti. S'ha marxat? Bé, podeu veure que està delimitat per dues parts. Aquesta terrassa. Es veu? No? El que podeu veure en aquesta terrassa, a la part nord, que veieu un rectangle de colors, el verd, blau i el vermell, i a baix teníem el cercle, que és el que situa el conjunt episcopal, el conjunt cristià. La part alta, nosaltres hem pogut detectar que hi ha dos nuclis de cementiri, un estrictament el que està relacionat amb les construccions cristianes, i a la part superior hi ha una zona de cementiri que va des d'enterrament de teula, enterraments de caixa d'obra que estarien més relacionades amb l'època visigòtica, i després teníem les blaves, que són enterraments del segle IX i X amb fosses antropomorfes. Evidentment, si hem d'encaixar cronològicament aquesta necròpolis, podem veure que hi ha entorn de mitjans del segle IV fins al segle X, com a mínim, la pervivència d'aquest cementiri, que en època de període romànic desapareixerà perquè probablement el conjunt religiós estarà tancat. Això és molt important
en el fet que és una necròpolis que és l'enterrament, que és el que podem veure en la imatge del costat, que és l'excavació de la senyora Roser Arcos, de l'empresa d'Arcosciència que ho van excavar, és la finca del Puig Cadafalco número 46, en la qual podem veure amb color els enterraments de teula i els altres que estan en gris són de fosses antropomorfes. És important aquesta finca, si mirem el plano, que correspondria al de la vostra dreta, la franja de color blava, entre el verd i el vermell. És el punt d'unió entre els enterraments de teula i els enterraments de caixa d'obra. Com podem veure, no hi ha cap dels enterraments que s'han localitzat, a excepció d'una antropomorfa, que seria a l'altra banda d'aquesta zona, que superposin. Per tant, hem de considerar que és una necròpolis que ha perviscut durant 500, 600, 400 o 500 anys i que en tot moment cap dels enterraments s'ha superposat. Sempre ha estat un element visible que deia que allà havia enterraments. L'altra zona que parlem com a zona de cementiri seria la que correspondria al conjunt de l'església de Sant Pere, que evidentment estaria relacionat amb un conjunt cristià en el qual el que hem pogut determinar o podem deduir-ne que estaria enterrada una elit cristiana força important que no, diguem-ne, que s'apropa a les construccions cristianes d'aquest punt. És com realment hi ha dos àmbits de cementiri ben marcats, un que no ha de correspondre a aquesta elit cristiana, aquesta elit de la comunitat cristiana, que ocuparia, diguem-ne, aquesta zona de cementiri superior i després vindríem la de les esglésies. Bé, aquí hem posat fase episcopal, tot el 450, no ara discutirem ara les dates, però hem de tenir en compte que quan apareix o es construeix o es configura el conjunt episcopal en tot el 460, que seria aquesta configuració de tres edificis de culte, prèviament existien diverses construccions. En aquest cas hem posat, diguem-ne, la que seria la penúltima de la fase preepiscopal, però anterior a aquesta probablement hi ha dues fases anteriors. Hem de tenir en compte que tenim un període cronològic molt curt, posem 100 anys, 150, que és el que havia preguntat abans el senyor Carles, de com és possible que les construccions fan una ara i a cabo de 10 anys hi ha una altra. Hi ha una cosa que hem de tenir molt en compte, que és l'evolució constructiva, natural. O sigui, les edificacions, la primera església que hauria en aquest punt d'aquí, doncs, al cap de 15 anys s'aniria transformant i viceversa. Hi ha una mena d'evolució constructiva natural que en el moment de la designació del conjunt episcopal doncs, coincideix amb un determinat edifici, que aquest edifici, per la nova necessitat administrativa, religiosa, etc., necessitaria una nova transformació. Això és el que diria clar. El que jo deia abans era, si ja podem veure en aquest plano, podem ja més o menys intuir tota una sèrie de distribució d'enterrament. Moltes taques de color vermell que corresponen a les tombes, però quan anem a individualitzar els espais amb els respectius enterraments, podem veure una diferència en alguna de les tombes respecte a les altres. Després ja vindrà amb més detall, però la cambra que nosaltres diem la cambra 1, al peu de l'església del Mosaic,
té dos tombes molt significatives i que presideixen tota aquesta cambra amb uns enterraments que són, en aquest cas, de teula, que són les habituals. En altres càmeres passa el mateix. Hi ha sempre un enterrament, diguem-ne, destacable o que presideix la sala. A l'interior de l'església aquesta del mosaic ens passa el mateix. Veiem dibuixades dos capelles laterals, una rectangular i una altra... Exacte. Doncs aleshores aquestes dues també tenen tombes. El passat no està dibuixada aquí i allà. I la part, diguem-ne, el que sigui a l'exterior, també veiem una altra zona de cementiri. O sigui, vull dir amb això que en aquesta fase preepiscopal, aquesta ja dic, seria potser la tercera, doncs podem veure que hi ha una distribució i una disposició dels enterraments en funció dels llocs, que evidentment quan més a prop estigui en aquests espais més sacralitzats, per dir-ho d'una manera, són més importants o no. Bé, el de l'esquerra és simplement, perquè veieu quin és l'exemple, una cosa que hem pogut determinar a les excavacions és que de la mateixa manera que veiem una evolució en la distribució de les tombes, també veiem una evolució de la tipologia i una evolució, diguem-ne, constructiva o del paviment, sobretot. En aquest cas es veu millor el de la vostra dreta, en el qual podeu veure una coberta de signinum i a sota hi ha l'enterrament de teula. Totes les cambres i les esglésies, els espais que hem vist abans amb mosaic, abans del mosaic, tot és terra batuda. Els paviments són de terra batuda, perquè això permet identificar on hi ha un enterrament o no, on hi ha un espai lliure per enterrar. Això queda molt clar. En aquest cas es veu molt bé el paviment. El paviment no està tallat per nosaltres, em refereixo al costat llarg. És que està tallat perquè era el límit que tenia a l'hora de fer la coberta. Ja dic, això passa en totes les cambres i passa a l'interior de l'església. En el moment que faran el mosaic ja deixaran d'enterrar. D'acord? Exacte. Això aquest edifici, que seria el tercer dintre de la fase episcopal, més que res per poder delimitar les càmeres funeràries, veiem l'església rectangular amb la capçalera a l'est, les dues capelles a dreta i esquerra, i al sud tindríem les diverses càmeres funeràries, que, com hem dit abans, en funció probablement de la importància del difunt o difunta, doncs té una determinada estructura complexa en quant a la caixa d'enterrament. Sempre estan col·locats presidint l'espai. El de l'espai del mosaic de l'església, teníem de la càmera rectangular, teníem 4 enterraments. Només estan dibuixats 2, després hi ha un altre de frontal. I la particularitat d'aquesta càmera és que les 3 tombes que vam excavar es van trobar, eren restes femenines, eren dones. L'altre és el que va excavar en Puigca de Fal i desconeixem quin era el sexe. De l'altra càmera, l'oposada, és posterior, no és original de la construcció, i en el seu centre havia un enterrament infantil, un neonat. El que passa que això també ho va tocar Puigca de Fal, però les mesures de la caixa, que eren 4 teules posades, un pam quadrat, per dir-ho d'una manera, podia parlar-se d'un neonat o probablement d'un neonat. Dintre de l'església, o sigui, sempre parlant abans del mosaic,
Hi ha altres tombes que estan dibuixades. Hem de destacar que aquesta zona ja va estar excavada per un puig cadafal a l'any 32 i, per tant, les que nosaltres hem pogut excavar són les tombes que es troben als angles. Si podeu veure ja a prop de l'absis hi ha una sèrie d'enterraments. Justament el que està al costat de l'absis és un enterrament infantil. Després ja ho anirem veient, no sé si el Xavier en parlarà al respecte, però enterraments infantils en general són molt pocs. Aleshores, també en aquella zona propera a l'absis tenim tant un enterrament bastant important, també, quan dic important, no és de teula, sinó són caixes d'obra o són caixes de lloses. Després teníem les cambres funeràries a la part oest. No és completa, perquè probablement el problema d'aquesta planta és que acaba a la façana de l'actual església de Santa Maria, però en l'any 82 i l'any 87 jo mateix vaig excavar 100 sepultures al carrer. Ja estaven realment esmicolades, però dona a entendre que realment hi hauria una altra càmera funerària a la zona del carrer. El que jo deia és que totes aquestes cambres d'aquí presenten, no sé si al següent apareixerà, aquestes són les de la capella, podem veure les 4 tombes, les 3 de la meva esquerra, la de mig encara no estava excavada. La primera és una caixa d'obra enlliscada, per tant, contemporània a la construcció d'aquesta capella, i les següents deuen ser construccions immediatament contemporànies també a la capella, perquè en cap moment el paviment aquest de signinum no veiem, com hem pogut veure en altres càmeres o en els paviments exteriors, els retalls del paviment original que permetin dir, mira, aquesta primera, aquesta la segona. La tomba de la meva dreta és la que vaig trobar en puig cadafal i allà no vam trobar les restes. De l'altre cantó, l'altra capella semicircular, on està la mira i la pissarra, no sé si s'intueix molt bé, és pràcticament un pam de tres teules disposades, ja va estar excavat per al puig, i a l'interior realment no va sortir, ja estava tot remenat. La tomba que hi ha al davant probablement és de la catedral. La planta de l'església amb el mosaic, que han dit que el mosaic seria en l'última fase, sabeu que parlaven, hi ha una evolució constructiva que se va adaptant d'acord a les necessitats de la comunitat cristiana i del desenvolupament de la litúrgia i pel que sigui, doncs, deixen d'enterrar dintre d'aquesta església i pavimenten l'església amb mosaic. Això és una reconstrucció de l'obra de Jaume Casaneva, no recordo qui era el dibuixant, en la qual només hi ha un enterrament, que és el que he posat a la dreta, que és el del Securus, que ja ha parlat també en la Gemma. Una altra cosa que podríem fixar-nos és en la distribució del terra al paviment, de tota una distribució diferenciada del dibuix, que igual pot respondre a la distribució del fidel dintre de l'església, o sigui, com si fossin catifes, la qual dins el de la dreta d'estar les dones i a l'altre cantó, etc. Tenim un article, no recordo ara al respecte. L'únic enterrament que hi ha en aquest del mosaic és aquest espai que hi ha que està en blanc, que hi ha dos quadrets, en el qual, passa que no sé si és la diapositiva, passa perquè està tallada per la construcció de la cimentació de la catedral. Aleshores podem veure com està adossat al mur la tomba dels Securus, que són 3 plaques de marbre amb un rivet
de mosaic i la capçalera doncs, el nom del Securus, la llegenda. I a la part del davant teníem una composició que està realment simètrica amb l'amplada de la tomba, la qual probablement és el tema de la balena i dels peixos, etc. Clar, el més fàcil és, evidentment, ha de ser un personatge significatiu, no sabem qui podria ser. Un bisbe no, evidentment, perquè encara no és bisbat, però ha de ser un personatge rellevant. Hem de pensar que enterraments amb cobertes de mosaic, si dic 5 o 6 i no hi ha més. Després ja en parlarem del lloc on apareixen. Aquí, probablement, clar, el passa que és pensar que pugui haver un tipus d'altar, però l'altar implicaria tapar la tomba, però realment és un lloc, diguem-ne, predestinat per la devoció del difunt. Aquesta és la famosa cambra, la primera, nosaltres diem la cambra primera, en la qual distingim dos tombes rellevants que ja es pot veure, la que té la pedreria més, l'obra més destacada, que és la part de dalt, i centralitzada hi ha una altra amb caixa també d'obra, que aquesta també la va excavar algú. Em sembla que Puigcladefant no la va tocar. A la fotografia del costat podem veure aquesta tomba d'aquí. No la vam excavar, vam considerar que tindríem que rebentar-la, però el cos està baix, té una forta humitat i ens va semblar que era més pràctic deixar-la i no trencar la tomba. És una caixa d'obra amb uns murs bastant gruixuts i que a la part superior devia tenir una mena de cupa o de volta bastant marcada. És un espai, és una tomba que està aixecada al paviment. Molt probablement, si mireu a la part superior, hi ha dues portes que hem dibuixat, que és la que hem trobat, que és la que comunicava l'església amb aquesta cambra funerària, que està a un nivell, em sembla recordar que era uns 30 centímetres, que està força diferencial amb el mosaic. I és una tomba que està, diguem-ne, a la vista. L'altra no hem pogut determinar pel seu estat de conservació, però pel que podem intuir a la resta dels altres enterraments que estan distribuïts al seu voltant, sembla que estem en una cambra amb paviment de terra batuda, en la qual, quan s'ha d'enterrar, es fa el tall, col·loca la caixa i a sobre es col·loca la coberta de la fossa, que és de signinum, que només ocupa l'espai de la fossa. De manera que quan vulguin enterrar algú poden visualment saber on poden enterrar. Repeteixo, això passa aquí, a dintre de les esglésies i a l'exterior del pati. En línia general, al igual que passa amb el cementiri de l'exterior del recinte de les esglésies de Sant Pere, en tot moment les tombes que no tenen cap identificació personalitzada ni cap element, a excepció del mosaic i una en concret, que és d'una fase posterior, cap d'elles té una indicació de qui és i del signe cristià. No res, són simplement netes. Hi ha el paviment i saps que en aquest punt d'allà no pots enterrar perquè hi ha un cos. Bé, a la fase episcopal. És el que, d'alguna manera, el que hem dit abans. Per arribar a aquesta església han tingut que passar 4. Però aquestes 4, o l'última, la que seria la tercera o la quarta, no és una construcció premeditada, com passarà amb la següent. Aquesta li diem fase episcopal, però que agafa la fase preepiscopal i l'episcopal, perquè aquesta és la que rebrà, em refereixo a l'església de Santa Maria, no. Les altres no, en aquest cas és que hem posat la posterior. Però en
En aquell moment, el 464, doncs l'església que es topa el conjunt episcopal, el conjunt episcopal és aquest edifici d'una sola nau amb la capçalera. És un edifici que molt probablement està aprofitant el paviment de mosaic, perquè tot el que hi ha al darrere, ja hem dit abans, la Gemma ja ho ha explicat, que han eliminat el baptisteri perquè l'han traslladat als peus de l'església, doncs la part del darrere és paviment de signinum, a menys en alguns punts, no en tots, però presumiblement ens dona a pensar que realment al darrere no hi ha mosaic, sinó el que hi ha és signinum. Això probablement pot respondre també al fet que hem trobat diversos enterraments que ens resulten una mica difícil de dir si pertanyen a aquesta fase o seria a la següent. Bé, com aquesta ja és la fase episcopal, doncs hem parlat que Irineu en un dinari decideix que Irineu sigui el bisbe de Gara. Nosaltres entenem que Irineu serà bisbe perquè és la voluntat d'un dinari i a la seva mort marxarà a Barcelona. Quan en el primer moment en què és designat el seu episcopal, com hem dit, aquest seria l'edifici amb aquest baptisteri al sud. Hem de pensar que ell marxa a Barcelona i el bisbe de Roma li diu que ha de tornar. Quan torna, hem de pensar que el que està fent, perquè nosaltres entenem que Irineu, quan és nomenat bisbe, ell no inicia total, diguem-ne, a construir o no planifica aquest gran projecte d'una seu episcopal, perquè ell sap que ha de marxar a Barcelona. La gran pregunta és, si ell marxa de Barcelona, què és el que passa amb el bisbat de Gara? Això és el que no sabem. Què hauria passat? Igual s'hauria tornat una vegada a legalitzar la situació. S'hauria unificat Barcelona de la segregació. Quan torna, aleshores, nosaltres pensem que és el moment perquè ja ha de respondre a complir les necessitats litúrgiques, administratives, etc. I això és una seu episcopal que necessita una sèrie d'edificis i tota una sèrie de coses que abans no ho tenia. I aleshores nosaltres pensem que és el moment de la configuració. El que passa que tampoc canvia molt el que sigui a la catedral de la construcció anterior, perquè probablement el marge de temps ha estat tan poc que el que fa és aprofitar estructures. En aquest cas, això ho veiem molt clarament amb la construcció del baptisteri. El baptisteri, aquest de baix, que seria el segon o el tercer, això ja ho explicarem demà, doncs aquest baptisteri està concebut amb l'edifici d'una sola nau, no amb una catedral. En aquest cas, quan hi ha la nova planificació del complex d'una catedral de 3 naus, aquest baptisteri s'ha d'adaptar a la nova caixa de la catedral. I, per tant, com ha dit abans la Gemma, ara la veiem molt més estreta perquè està adaptada a la caixa central, de la nau central de l'edifici. Si prolonguem els murs, veiem que segueixen els pilars. En aquest cas, ja el que sí que cal destacar és que desapareixen les cambres funeràries de la zona oest, desapareixen probablement totes, i a l'interior, que és el que suposo que a les properes diapositives ho anirem veient, podem veure que, evidentment, no estan dibuixats tots els entraments, hi ha molt més, però podem veure realment que hi ha molts espais en blanc i que els enterraments es col·loquen tots a la banda nord, a la nau nord de la catedral, probablement les del darrere, i sobretot destaquem la presència d'una cripta allà al centre que vindria a aprofitar, en certa manera, l'absis de la basílica anterior
i construeix una cripta doble per a enterraments especials. En la misma nau, la nau sud, podem veure que està dibuixada un rectangle, una tomba, que és la que correspondria a la tomba coneguda dels paons, amb la coberta de mosaic. Cal destacar que al voltant d'aquesta tomba dels paons hi ha dues més. No sé fins a punt podríem parlar de tres. No estan dibuixades. A la dreta del que... Baixa. Puja. Baixa. Dos dits. Ara, torça a la teva dreta. Aquesta, aquí. Al costat, a la dreta, hi ha dos tombes de mosaic. Ja no se recordava, que són molts anys, i ja és l'edat. Aleshores, és que és singular perquè ens recorre una mica a la disposició dels securus. O sigui, tenim el tema emotiu dels peixos i de la balena i al costat tenim l'enterrament. Aquí, en aquest cas, són pròpiament tres enterraments i no sabem si hi ha un perquè estava trencat. Però són els únics punts on hem pogut trobar el que és els enterraments de mosaic. I després hi hauria el que seria també a la zona del claustre. Tot això són intuïcions més que res per les cotes. Tenim la cota original del mosaic de Santa Maria, que és la que ens permet, d'alguna manera, ubicar tots els altres enterraments. Després, el que podem veure a la plaça, que és el que ara parlaré, i després el que ja podem veure als altres llocs, doncs que quan arribi el moment ja podem concretar. Allò que parlàvem de la zona de la residència episcopal, el que destacava era el de la capella de Sant Lluís Pastor. Quan vam assistir a la presentació de la doctora Júlia Beltrán sobre la tesi, a nosaltres ens va il·luminar i ens va dir, això ja el tema tot ligado, perquè justament és molt fàcil caure a la tentació i dir, aneu, marxar a Sant Lluís Pastor, el fan tornar i té d'haver un vincle un lligam molt fort i probablement construeix aquesta capella entorn a un pati ja bastant anterior ja probablement d'època romana. És una capella que apareix mencionada a l'any 1101, en la qual està en ruïna, però que fa referència a la capella de Sant Lluís i Sant Pastor. La particularitat és que hi ha tres enterraments que no vam excavar, vam decidir que potser era deixar-los perquè no valia la pena destrossar, potser perquè ja havíem excavat tants morts i veiem que la rendibilitat arqueològica no se'ns semblava suficient per poder trencar. Després tu penses, quan parles amb el Xavier Jordana i l'assumpció, llàstima no haver tret els difunts perquè ens haurien aportat molt de sí. Cal indicar que la zona d'aquesta capella que correspondria a l'absis, la tomba que hi havia allà sota no hi era. És una cosa que també hem pogut veure en l'altre punt. Aquelles tombes que semblen prou rellevants i significatives han estat buidades i no sembla d'època moderna. És allò que es pot plantejar que quan desapareix el conjunt episcopal o quan ve els assentaments d'època romànica, la construcció del claustre o les sitges, etc. Suposo que el que marxa deu de portar el cos que pot ser tractat com a relíquies. El que podem veure tot a la catedral, ja hem parlat una mica abans, el que havia allà. Bé, això és el que us havia explicat abans una mica. La primera i segona catedral, diguem la primera que probablement era allò que agafa el que és la fase episcopal i la fase catedralícia. I després ja venia la configuració total. Ens serveix més que res per comparar una mica la distribució. El que seria la primera catedral, em sembla que no he parlat abans, que són les construccions més antigues en quant a cambres funeràries, són les que es troben al nord de l'església, que són diversos enterraments, enterrament de teula individualitzat en
en cambres, i després hi ha els enterraments que estan a l'exterior. I després tenim les de la catedral que més o menys han anat perdurant amb el temps. Ja us he dit abans que la particularitat és que no hi ha una superposició dels enterraments. Quan es va enterrar se sap on hi ha un enterrament o no hi ha un enterrament i, per tant, no hem pogut veure, potser un parell de tombes excepcionalment, hem trobat alguna superposició. I després, l'altra gran característica són els del doble corredor. Aquest d'aquí no estan dibuixades totes les tombes i, a més, no han pogut tampoc ser del tot excavades perquè ja estan a fora del recinte i estan molt afectades per la construcció de serveis. Podem veure, aquí el que destacaria és la tipologia de les tombes. Si la tipologia anterior, en general, són enterraments de teula, en disposició doble vessant o en caixa rectangular, podem veure que les 4 o 5, posem els 10 primers metres d'aquest corredor cap al nord, cap a l'església de Sant Pere, són de teula, són de la mateixa tipologia que a l'interior. Els paviments estem igual. Són corredors que tomba coberta de fossa amb signium. Probablement intuïm que realment en el moment de la seva construcció, a part que hi ha una premeditació d'enterrar, però els enterraments són immediats, en línia general, perquè realment no es veu allò, hi ha l'enterrament i després passen uns anys i s'altera el paviment. No, realment hi ha paviments que realment formen una capa, diguem-ne, per dos enterraments. A partir d'aquests 10 metres cap amunt, ja passem realment als enterraments de caixa d'obra, exclusivament. Tot el que veurem al cementiri del Pati, els que veurem a Sant Miquel i els que veurem a Sant Pere, tots ja són caixa d'obra. Evidentment, la relació estratigràfica o l'aportació cronològica no ve donada tant pel material, que és minsa, és ja molt poc, en alguns punts molt puntual, sinó ve més donada per la relació de les edificacions i per les dates concretes. Allò que diu mitjans del 4, 464 Irineu, el 66 complexa, etc. O sigui, ja estem quasi acabant. Aquesta és sempre de les criptes que el que fa és aprofitar l'absis de la basílica anterior amb dues construccions. Són enterraments de teules. El que no sabem és, té la pinta que estarien a la vista. A més, una part estarien sobresortits. Hem de pensar que aquí el paviment estaria a un pam d'aquestes estructures. En una d'elles va aparèixer aquest sarcòfag de pedra. Aquesta és la que hem parlat abans, de la tomba dels paons, i a la diapositiva de sota hi ha la dels paons. No, aquesta no. Aquí, aquesta sí, la dels paons, i la del mosaic, perquè en aquesta d'aquí queden les improntes del mosaic, doncs serien aquestes dues tombes que vam prescindir d'excavar. Això és un exemple de la cambra nord del baptisteri, en la qual és l'únic lloc, que és el que hem parlat abans, no hi ha massa enterraments infantils d'aquest període, però sí que podem trobar que estan localitzats al costat oest del baptisteri, exclusivament. Hi ha una tomba d'un adult, però bàsicament són tots infantils. De l'església de Sant Miquel, la gent ja ens ha parlat que tenim al lòbul inferior de la cripta un enterrament que ja va estar buidat. No sabem si per l'Arnella, no ho crec, si no ell l'hauria parlat, i tampoc vam trobar en el seu interior material d'època moderna, si en canvi en els altres forats. I dona la sensació, o sigui, es veu molt bé el paviment com fa el gir per encaixar una coberta significativa, i a l'interior és d'aquelles amb el sediment argilós que està molt ben tallat. Per tant,
ha d'haver-hi un personatge força important. Aquí potser el més interessant són a l'exterior, el que diem corredors, són corredors coberts, no oblidem. Hi ha dues zones d'enterrament. El corredor sud, est, el sud, en el qual hi ha 8 enterraments de caixa construïdes en el mateix moment de la construcció de Sant Miquel. Tota la resta que està dibuixada són restes de paviment de signinum i només hi ha un altre enterrament a l'angle del corredor nord, en el qual dona la sensació que sigui una mena de panteó. Són dos enterraments. Aquí es pot veure. Aquests d'aquí són el que diem de banyera, que realment deurien estar coberts o destacats com un panteó privilegiat. La part de dalt, que està en vermella, és la fossa de la tomba aquesta especial de la cripta, i a la part de baix el va excavar Puigcadafal i ens va deixar la tomba del fons, que ens va permetre veure també el signinum i els enterraments de caixa. Després passem al pati. Al pati podem veure que hi ha una distribució doble. Del mig cos de l'església de Sant Miquel cap a Sant Pere són les tombes de caixa. Cap a Santa Maria no hi ha enterraments. En un moment determinat es van col·locar 2 tombes davant de la porta de Sant Miquel i altres 2 tombes enganxats o adossats al corredor. Però és un espai clarament diferenciat, en què diferencia l'espai de cementiri